El servei de recollida d'escombraries a Bellaterra s'ha fet històricament amb el sistema de porta a porta 6 dies a la setmana. Un cop constituïda l'EMD, l'Ajuntament de Cerdanyola va retirar unilateralment els contenidors de reciclatge dels carrers i va afegir la recollida selectiva també als domicilis. L'any passat, l'Ajuntament va rebaixar els dies de recollida porta a porta de 6 a 3, deixant només un dia per la recollida del rebuig. El pas del temps ha evidenciat que el nou sistema està mal dissenyat i que deixa el poble ple de brutícia. Segons els experts, l'actual sistema de recollida d'escombraries té diverses deficiències i aposten per incrementar el servei de 3 a 4 dies. Per nosaltres l'aposta seria mantenir aquests 4 dies de recollida, però recollir porta a porta o bé 4 fraccions o bé 3 fraccions, que voldria dir deixar al carrer els contenidors de vidre i paper i sobretot disposar d'una àrea d'emergència, una àrea controlada amb contenidors per totes les fraccions que els ciutadans puguin utilitzar quan no puguin acollir-se a l'horari de recollida establert. Des de l'EMD es van fer diverses propostes a l'Ajuntament de Cerdanyola per millorar el servei, però no se'n va acceptar cap. Des de l'EMD de Bellaterra hem proposat a l'Ajuntament de Cerdanyola tenir 4 dies de recollida d'escombraries per tenir 2 dies de rebuig, o bé els 3 dies que ells han imposat, però amb una àrea d'emergència. En ambos casos sempre han dit que no. També es va demanar a l'Ajuntament de Cerdanyola que transferís el cost actual dels 3 dies de recollida d'escombraries per gestionar el servei des de Bellaterra i millorar-lo, però aquesta petició també es va rebutjar. El conveni institucional entre l'Ajuntament de Cerdanyola i l'EMD estableix que la recollida de residus és una competència de Bellaterra. Veient que el servei es presta incorrectament, l'EMD ha recorregut a la via judicial. Un servei bàsic com és la recollida d'escombraries en un poble, el donar-se malament fa que tot el poble estigui brut cada dia. Per tant, després d'intentar durant un any arribar a alguna solució amb l'Ajuntament de Cerdanyola i veure que no ens en sortim, doncs hem hagut de recórrer a la via judicial aquesta figura que es diu del recurs contenciós administratiu per veure si al final podem donar-hi un servei correcte als veïns. L'EMD considera imprescindible incrementar fins a 4 els dies de recollida d'escombraries o complementar el servei actual amb bateries de contenidors dins d'una àrea d'emergència.